té molta gana. Sí, Nacional, no. Te compren el xip? Posa-li els plats. A treballar i no... Ara a treballar. Com fa quan vol ser aviat? Sergi, dos picolinis de... ràpid. No. Sí, d'atún i, no, de... i de salsitxa. Si tu has anat en el xip? Estava empenyat perquè... la pel·lícula no era bou, perquè estava allà i no ho té. No continuïta, estava allà. I perquè volia, i perquè allà no ho té. No ho té, no ho té, no ho té. I tu allà, no... Jo me'n vaig. Du dos picolinis. Dos a ti. No em senguis tant, es pot que creuré massa. Dos. A Nova York els edificis prenen aquestes estrades. El teu bon pedat allà i no ho té. Perdó, mamà. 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 El picolini que estava allà i no ho té. I perquè... Jo me'n vaig a Seo. No, jo. Jo me'n vaig en la moto. No, jo.